Muchas gracias, cariño. Muchas gracias. Ana, estos 2 meses recogiendo caramelos, si no tira ahora.
está cansada la cosa ya. Deu.
què ha passat, Júlia? ¿Por qué hemos cenado? Tú lo ves, Què et diu, Julià? Gràcies. Yo digo, ¿quién es aquella que saluda? Y me da el buena. Mira, la puse para allá ya, ¿eh? La puse para allá, ella es la bota. Puse para allá. Està multitudinària en plena participació i el mossèn Joan Carles Montserrat, que tindrà feina perquè encara falten molts i molts cavalls que passar. I després els animals de companyia. Dorsal número 6, que és el David i el Pere amb l'escola Escaladell. Un fort aplaudiment per ells. I el 5, l'Oliver de l'escola Escaladell també. Un fort aplaudiment per ells. Acosta el dorsal número 7, en Carles Arcadó, amb la família Casamitjana. Fort aplaudiment per ells. Gràcies, Carles Arcadó, família Casamitjana. El 23, la família Costa. Família Costa, un carruatge d'en Jordi Pont. Carruatge del senyor Pedro. Un carruatge del senyor Pere, com no, l'amic Pere. Un fort aplaudiment per ell. Surti més guapo. 5 cavalls, 4 botes blanques. Extraordinari. Atenció, aquest carruatge que s'acosta. No té animals, però em diuen que té burros. Ens diuen que el tenen burros. Jo n'he vist 3. Burros de 2 potes. És el carro de la Seu, Germandat de Sant Hilari. Sí, senyor, quin carruatge. Germandat de Sant Hilari. Mira aquest carruatge. El tenim de parar. Aquest carro l'heu de parar. Fareu-lo com sigui. És un carro carregado de hojas y cántaros. Es diu el senyor José Antonio. I el carro és carruatges extraordinaris. Són carros de la família Aranya Esquaió. Ojo! Ja no me queda más. El 455. Jardinera de Villanueva, Nada. El 36. Araña de José Fernández, Navarro.
Sí, senyor! És a una Berlina! El número 26 és Ernesto Galvez de Cerdanyola. El 26 i el 27, Ernesto Galvez de Cerdanyola. El 32 és el senyor. Atenció, aquest carro és un carro carregat de mongeteres dels arriers de la Roca. Extraordinari carro de mongeteres. Ojo amb les mongetes, que no se perdin les mongetes, les bones. D'aquelles que ben bullides, quasi la pell no es troba. Diuen que s'han de menjar moltes mongetes, que donen una energia, sobretot pels arriers de Sant Antoni. I aquí tenim un carro extraordinari. És l'Associació de Comerciants de Sant Antoni i Bonasort.